La situació de la policia municipal en aquest temps, a dia d'ara, bueno, ja ve de fa temps enrere, que s'han anat, pues, a part de les retallades, ja siguin del govern, de la Generalitat, hi han hagut, a més, retallades de part d'aquí del consistori de l'Ajuntament d'Olot. Hi ha un conveni signat de la policia municipal de fa anys, fa temps, el qual també hi tenim uns drets otorgats de fa molts anys, que ja siguin dies de vacances, ja siguin dies festius, ja siguin dies d'aquests laborals o no laborals, que bueno, tenim uns drets i últimament cada vegada els estan incomplint més. Fins al punt de que bueno, han volgut modificar un quadrant al qual se'ns han retirat de dies de vacances. Ja sabem que s'han tret dies d'assumptes propis de cares al govern, però a part d'això també disposem d'un dia nosaltres i també disposem d'un quadrant al qual també es podria realitzar les tasques i els serveis tranquil·lament sense perjudicar a la ciutat d'Olot, ni als seus ciutadans, ni a nosaltres, concretament a la policia municipal. S'ha parlat amb ells, s'ha intentat dialogar, el cas és que no... Bueno, pel tema quadrant diuen que van mirant, van fent propostes, però que al fi i al cap cada proposta ve a ser el mateix. Se'n retallen dies que tenim nosaltres dins el conveni i, clar, això és un incompliment total i la llei, clar, ho ha d'abolir. Si volen continuar per aquesta manera, d'aquesta situació, pues arribarà un cas que nosaltres tampoc no voldríem. S'ha intentat negociar, portem molt temps. Des del dia que vam venir a fer la primera habitada, que va ser una de les mesures que vam prendre per venir a fer i queixar-nos d'això, d'aquest fet, i d'altres coses que també eren relacionats internament, no se'ns ha escoltat. El cas és que encara se'ns està escoltant menys i bueno, el fet és puntual, que avui és la segona habitada. En principi ja és l'inici de tot un seguit, perquè si tot continua així, cada dilluns vindrem. S'aniran agafant més mesures reivindicatives sense perjudicar la ciutat d'Olot ni els ciutadans, però això sí, fent-nos escoltar i fent-nos veure, perquè és la manera que la ciutadà també ha de saber el que hi ha. Aquí a tothom retallen, però realment els que s'han de retallar o s'han de preocupar una mica també haurien d'escoltar les persones, primer de tot, abans de mirar els diners. S'han de destinar per tothom igual i no només a un seguit de departaments o entitats, podríem dir, de l'ens local. Dijous passat va haver-hi el ple, nosaltres vam ser-hi, vam haver-hi un parell de reivindicacions més a part de dos grups. Aquell dia en concret van haver-hi xiulades, com el dia d'avui, però no van haver-hi moltes més. Van haver-hi gent que tirava petards, bastant sorollosos, pel que sembla, i va, segons diuen, va tocar algun telèfon mòbil a dins del ple. Jo em consta que les persones que els hi va tocar el telèfon mòbil sé que es van aixecar i van sortir del local mentre s'estava realitzant el ple, i això va provocar que algun regidor, potser l'alcalde, tanmateix també es va posar nerviós i potser no li agradés el cas o el fet aquest. El fet és que nosaltres, bueno, jo desconeixo qui va ser la persona dels petards, jo concretament també estava treballant, tampoc ho desconeixo, no estava per aquí, i clar, s'agafen a que es poden agafar a prendre mesures per tal de si ens poden intentar a nosaltres, solament al Departament de la Policia Municipal, que, per exemple, els petards, com que és una cosa que és il·legal, a no ser que siguin en dies puntuals com és Sant Joan, o en dies que siguin o Sant Pere, o foc de Sant Pere, doncs es volen agafar, si poden, doncs, a mirar de fer alguna cosa en contra nostra. I això es tradueix en pressupost. I, malauradament, els finançaments dels ajuntaments són escandalosos. Segons un manifest, l'alcalde està molt... Bueno, suposo que deu estar molest amb el Departament de la Policia. Va dir que en el seu moment sentia vergonya de nosaltres. Nosaltres en cap moment hem sentit vergonya de ningú, ni d'ell ni dels regidors. Al contrari, són regidors i ell mateix que han estat escollits pel poble i la ciutat d'Olot. Però que sí, és aquesta, la seva intenció, la seva idea, en principi, en un primer moment, és o posar-nos por al cos o intentar de buscar alguna manera de sancionar-nos pel fets que van passar com van ocórrer el dijous passat. En qualsevol reclamació, per més justa que pugui ser, quan un no respecta ni tan sols la paraula dels que estan aquí representant la ciutat, no sé què és el que es vol negociar ni de què és el que es vol parlar. Sincerament, és el segon ple seguit que ens passa això a Olot i com a alcalde m'avergonyeixo de l'activitat de determinades persones.
En principi desconeixo la sanció, crec que podria ser econòmica, crec, no crec que vagi més enllà, és simplement un fet que està dins de l'arreglat, a dins de les ordenances, i en principi, igual que qualsevol ciutadà d'Olot, seria pues, un cas de... econòmic. Però sí que s'ha de reconèixer que en dies puntuals, ja siguin carnaval, ja siguin festes d'octubre o el que sigui, sí que són dies que ha de venir gent, perquè clar, la ciutat també bueno, necessita la seguretat, vulguis o no, o bueno, a l'hora de detectar la circulació, el trànsit i això, i són dies puntuals que sí que ha de venir més gent de la plantilla. Sí que han vingut, el que passa que bueno, no recompensat o igual d'altres departaments d'aquí del mateix ajuntament. Tota la plantilla, ja sigui des del primer fins l'últim, en principi bueno, les ganes de treballar tothom els hi té, la gent estima aquesta feina i li agrada, i és el que ens fa tirar endavant, perquè avui en dia esclar, la feina és una tasca que estem fent tota la setmana i és on passem més hores diàriament que no a casa. I realment, la veritat, aquí la gent sent el treball i la feina de policia. El que passa que, clar, és disgust i és una cosa que no agrada trobar-se en aquesta situació. No perjudica les ganes de venir a treballar, però sí que perjudica realment l'ambient, el veure que no es fa res per solucionar els problemes que hi ha.